Piotr Malachowski. Al attual campeón europeo de la especialidad, representada a Lituania. Twice world champion, twice Olympic champion, and the defending European champion, representing Lithuania, Virgilius Alekna. Representing Romania, Sergiu Ursu. Representing Croatia, Martin Marić. Representing Spain, representing Spain, Sitiano Vicente de Pekín, Fran Casañas. Representing Hungary, Medalla d'Argent de París. Former European and champion of former world silver medalist, representing Hungary, Robert Fonsecas. Representing els Països Baixos. Representing Netherlands, Eric Cadé. L'actual campió mundial de la prova, representant Alemanya. World champion representing Germany, Robert Hartling. I l'actual campió olímpic, representant Estònia, amb la millor marca europea de l'any. The Olympic champion and the European and best performer this season, representing Estonia, Gerd Kanter.
corre el riesgo para el subcampeón del mundo y olímpico, Malachowski.
passat la llargada quan ha finalitzat el segon intent. Marxa encara en primera posició el francès Alain Destini. Christophe Moussan és segon, 8.28. Rosselló Carles marxa en primera posició en 7.92. Fora ronda, prueba de l'Ox i Tour. No ha desantat el Felipe Mèdic, 7.90. La misma marxa que en el segundo salto és 9. Tanto, no va estar. Està situat en la quarta posició provisional de la prova. 66-43 és la medalla de bronze. És la distància que havia d'arribar Canter, al de fer. Per una medició de l'arribamento de Canter, 66-20, se queda 4. Vean por lanzar las becas, Harkin i Malachowski. I en la prova de sol d'alçada femenit, 3 atletes de jugadors amb el pistó a 1.97, 2 a la primera, Friedrich Grimm, i 1 a la tercera, Stoina. És el gol de Ruth Beitia. Gol de membre per a Ruth Beitia, que és el 1.9.5. Thank you.